L'aplicació del Click and Decide s'anomena Click and Decide Builder o Builder. Si és la primera vegada que accedim a l'aplicació, l'hem de cercar al nostre ordinador. Com ho fem? Podem anar a Inici i cercar-la entre les nostres aplicacions o a la icona de la lupa de la barra d'eines de Windows i escriure-hi la paraula Builder. D'aquesta manera la trobem i cliquem i se'ns obre l'aplicació. Una vegada tenim oberta l'aplicació, podem crear un projecte. Podem desar el projecte en el nostre ordinador, ja sigui al OneDrive o a la unitat de xarxa. Li podem posar el nom que nosaltres considerem, per exemple, Persones dels Departaments. El desem i ja tenim creat el nostre projecte. Ara ja el podem tancar. Si ja tenim un projecte creat, podem anar directament on el tenim desat. En aquest cas, per exemple, a l'escriptori. I cliquem i se'ns obrirà directament el projecte i ara sí, ja podem començar a fer consultes.